La flor del color marró, tal com neix, que això punxa, però això es feia malbé els dits els que recollien. Color marró, natural, color verd i el color cru més conegut, no? Són les plantes del cotó que neix a color, aquests colors. Aquest cotó neix a color, naturalment, a la planta. No s'ha tocat per res la enginyeria genètica. Això del cotó a color no és un invent d'ara, aquest cotó té 5.000 anys d'antiguitat. Per persones sobretot delicades que pateixen al·lèrgies, rojeces, eczemes, aquestes coses, és una prenda super recomanable perquè li estalvia tots aquests problemes de pell. La persona associa quan menys roba portin, més frescos van, quan és tot el contrari, perquè el que s'han de portar són robes transpirables, que són com una segona pell, i el cotó fa aquesta funció, llavors fa de cambra. Ara disposem d'un cotó marró, que es diu búfalo, un palo verde, que és el color verd, i un cru, el de sempre que coneixem, però cultivat d'una manera orgànica, sense insecticides i sense tintar. I aquí està, diguéssim, la gran avantatge de poder divulgar o informar quanta més gent possible a l'ús d'aquest tipus de cotó en benefici d'ells mateixos i de la naturalesa i del medi ambient.